Portes un ull de vidre, dents postisses o una crossa, un clau o un garfi, sexe de goma, pits de goma, sutures que demostrin que et manca alguna cosa? Tot negre i amb una veu lenta i suau, no. Així era com començava l'espectacle no. poètic anomenat A Sílvia Plath. Sílvia Plath va ser una escriptora nord-americana, especialment coneguda com a poetessa, encara que també va ser autora d'obres en prosa. El conec per la meva arrel central. L'artista cardedeuenca Mireia Xalamanys va fer un recorregut per la tria d'aquests poemes, acompanyada d'imatges projectades a una pantalla i de sons, convidant així el públic assistent a immergir-se en el paisatge interior de la poetessa. Resta res. Una pastilla de sabó, una aliança de noces, una dent d'or. Herr Déu, Herr Lucifer, alerta, alerta. Jo m'alço de les cendres amb els meus cabells rojos i menjo homes com aire. En totes les imatges projectades podien trobar un paper en blanc en diferents escenaris. No arribi per correu. Estuari són capes, no? Són capes, són transformacions. De bombes que travessen la taula. Són objectes i és el fons, doncs, una forma més d'expressar l'univers de la Sílvia. Buscar diferents maneres d'exposar aquests mons, no? Aquest món, vaja. I aquesta blanca paret, on més amunt el cel... La poesia de Sílvia Plath és una poesia sàvia i autèntica i viva dintre de la seva veu potent. Els àngels hi neden, i les estrelles indiferents també. Són les meves mèdiums. El sol es dissol sobre aquesta paret i sagna les seves llums.